Hola, hola! Estàs escoltant el podcast de català d'Idiomes amb en Pablo. A l'episodi d'avui parlem de menjars típics catalans. Segurament ja coneixes el famós pa amb tomàquet, però la cuina catalana té molt més per oferir. Així que comencem. I comencem amb el pa amb tomàquet, que la recepta és ben senzilla, és pa amb tomàquet, que és un tomàquet especial que li diem tomàquet de sucar i l'utilitzem per sucar el pa, normalment una torrada, però pot ser també pa de baguet o un altre tipus de pa, com el pa de pagès, i suquem el tomàquet. Això és la recepta bàsica. Després és molt típic també afegir oli d'oliva, verge extra, i algunes persones també hi ratllen all. I l'ordre és important. Si vols posar all al pa amb tomàquet, primer has de posar l'all, has de ratllar l'all, després el tomàquet i finalment l'oli d'oliva. S'ha de fer en aquest ordre perquè si poses l'all després el tomàquet no el podràs ratllar pel pa i si el poses després de l'oli encara pitjor. Continuem amb una altra recepta que potser no és tan coneguda, però sí que és catalana, i és la truita catalana. Segur que coneixes la truita de patates o la truita espanyola? Doncs bé, a Catalunya hi ha una variació de la truita que és sense patata i canviem la patata per mongetes blanques. És a dir, fem una truita de mongetes blanques. A algunes persones els hi agrada bastant, a mi no gaire, però bé, es pot menjar. I si vols li pots afegir altres ingredients, com ceba, per exemple. Li pots posar també carn picada i d'altres coses que pots afegir si et sents creatiu o creativa. El següent plat a la llista són els cargols a la llauna. El cargol és aquella espècie d'animal petit que surt quan plou, que té una closca a la seva esquena i que tècnicament és un mol·lusc invertebrat, que té aquesta closca, que és la seva casa, bàsicament, i que surt quan plou, que té aquella espècie d'antenes que són els ulls, aquella cosa petita. Doncs bé, això es menja, i els catalans mengem cargols. Però no els mengem crus, els mengem cuinats, amb una espècie de salsa, i la recepta es diu cargols a la llauna perquè quan els posem a la taula els presentem, els posem dins d'una llauna. A continuació, el que potser és el segon plat més famós de la gastronomia catalana, que són les seques amb botifarra, o les mongetes amb botifarra. Igual que hem vist fa una estoneta la truita amb mongetes, doncs fem també les mongetes blanques, fregides a la paella, amb botifarra. Es poden acompanyar amb all i oli, per exemple. Algunes persones també hi fan un ou fregit. Aquest és un plat que és contundent, és pesat i que dona molta energia. Seguim amb un plat que a mi m'agrada molt i és un plat de tardor, que és la fricandó de vedella. La fricandó de vedella porta vedella, es cuina amb una salsa que porta una mica de tomàquet, ceba, ametlla picada i especialment bolets. També s'hi pot afegir all a la salsa. Aquí, per cert, estic utilitzant el verb portar. El verb portar normalment significa portar un objecte d'un lloc a un altre lloc, però l'utilitzem amb diferents significats en català. Quan parlem dels ingredients que té un plat, utilitzem el verb portar. El plat porta i els ingredients. Doncs bé, la fricandó, com deia, porta la vedella i es cuina amb aquesta salsa que porta això, els tomàquets, la ceba, l'all i especialment els bolets. Per això mateix, normalment és un plat de tardor i de principis d'hivern.
Ara passem a un altre plat també molt conegut aquí a Catalunya, que és l'escudella. També es diu sopa de galets i es sol acompanyar amb la carn d'olla. Aquest plat és una sopa que porta un tipus de pasta que es diu galet, que és una pasta gran amb un espai buit a dins, i a dins de la pasta hi posem carn picada o pilotilles petites. D'aquesta manera, els galets, aquesta pasta, queden farcits. Farcir significa posar menjar a dins d'un altre menjar, com per exemple els galets farcits, o també es pot fer el pollastre farcit, que és pollastre i a dins del pollastre hi posem altres coses, altres menjars. L'escudella és un plat molt típic de Nadal. El dia de Nadal o també el dia 26, que és Sant Esteve, que és festa aquí a Catalunya, per dinar o per sopar, molta gent fa escudella. I moltes vegades acompanyem l'escudella amb la carn d'olla. La carn d'olla és la carn i les verdures que hem utilitzat per fer la sopa. Seguim amb un plat més saludable que es diu escalivada. Les calivades són verdures que les fem al caliu o a la brasa, a la barbacoa, i que es poden acompanyar amb pa torrat. Les verdures que s'utilitzen normalment per fer l'escalivada són el pebrot vermell, l'albergínia i la ceba. Si les cuinem o les rostim a la brasa, aquestes verdures s'estoven, és a dir, es fan més toves, més suaus, i són més fàcils de menjar. A algunes persones els agrada, a mi no gaire, sincerament, però sí que és un plat molt típic de Catalunya. Seguim amb un dels meus plats preferits de la cuina catalana, que és la carn a la brasa amb patates al caliu i allioli. L'allioli segurament ja saps que és la salsa que porta all i oli, i si la vols fer més suau la pots acompanyar amb maionesa o amb clara d'ou. Les patates al caliu són patates que fem a la barbacoa, a la brasa, però no les fem al principi d'encendre la brasa, sinó que les fem al final, al caliu. Quan el foc d'una brasa, d'una barbacoa, és més suau, al final, es diu caliu. És un foc més suau, més agradable, també. Doncs amb aquest caliu fem les patates. I la carn que podem utilitzar per fer a la brasa pot ser qualsevol tipus de carn. Vedella, botifarra, carn de porc, pot ser pollastre, també, la teva carn preferida. Ja per anar acabant, 2 plats més típics catalans. El següent també és un tipus de verdura i són els calçots. El calçot és un tipus de ceba tendra que és fina i allargada, més o menys és igual de llarga que una ampolla d'aigua, però bastant més fina, i es mengen sempre pel febrer o principis de març. Els calçots també es fan a la brasa i s'acompanyen sempre de salsa romesco. Els ingredients bàsics de la salsa romesco són tomàquets, alls, fruits secs, com ametlles o avellanes, un tipus de pebrots vermells secs, oli d'oliva verge extra, vinagre i pa. El pa és ratllat. Els calçots són un plat molt tradicional de la cuina catalana i són tan importants que tenim una paraula per l'event, l'acte de menjar calçots, que és fer una calçotada. La part més divertida de la calçotada és la manera en què mengem els calçots. I és que no utilitzem una forquilla i un ganivet, utilitzem les mans. Agafem un calçot,
amb les mans, el suquem a la salsa, aixequem el calçot en l'aire i des de dalt el baixem cap a la boca i el mengem així, a l'aire. Si tens curiositat, pots buscar vídeos al YouTube, que segur que trobes algun vídeo sobre calçots o com menjar calçots. I bé, per acabar, ho fem amb un postre, que segur que ja coneixes, que és la crema catalana. Hi ha una mica de debat sobre si la crema catalana és originalment catalana o si és una còpia de la crème brûlée de França. La crema catalana és una crema que es fa amb llet i normalment porta llet, ous, sucre, farina, llimona, canyella i vainilla. El sucre es posa per sobre de la crema i el cremem. És a dir, posem foc a aquest sucre i així el sucre es crema. I fa una capa dura i cruixent. Molt bé, aquests són els menjars típics que veiem en aquest episodi. La cuina catalana té moltes receptes més, a part d'aquestes, però no tinc temps de dir-les totes en aquest episodi. Així que, potser més endavant, faig un altre episodi amb més plats catalans. Digue'm, quines receptes t'agraden més? Coneixies tots els menjars o algun ha estat nou? I tens gana? Perquè jo ara sí. Això és tot per l'episodi d'avui. Ens escoltem al següent. Moltes gràcies, com sempre, per estar aquí. Fins la pròxima. A reveure!